Doncs aquest cap de setmana portarem a terme el que és la trobada de descens de canyons i barrancs, que porta el nom d'Espeleo i Canyons. Aquest any hem escollit la zona de la Vall d'en Bas per la seva orografia i morfologia, ja que de cara als practicants d'aquesta activitat doncs és prou interessant i sobretot la nostra finalitat com a grup és la pròpia difusió. Hi ha una previsió aproximada d'unes 180 persones, però segurament gràcies a la difusió que s'ha fet des de l'Ajuntament, el Patronat, els propis clubs que són els coorganitzadors, el Centre Excursionista Catalunya i el Foment de Barcelona, aquesta previsió pot anar més i esperem una afluència d'unes 250 persones. El programa és prou interessant pel propi practicant, és un practicant tècnic, vull dir que es coneix la zona, entre cometes, vull dir que en principi no és una persona que s'està iniciant, i d'aquí que és un programa reservat per aquest tipus de persona. És un programa que donem a conèixer diferents llocs del món, no només ens centrem a Catalunya, sinó que farem les expedicions que s'han portat a terme al Nepal, també al Perú i al Brasil. I això doncs, venen persones de Logroño, en aquest cas, d'altres de Tarragona, i uns altres, en aquest cas, fins i tot del Brasil, venen uns companys, uns altres de Xile, i bueno, creiem que tindrem una bona acollida. En quant a l'activitat de descens de barrancs i la pròpia de l'espeleologia, les cavitats, la Garrotxa era una zona que realment no és prou coneguda pel practicant, ja que no hi ha hagut una difusió prou exhaustiva per part de les persones que ho practiquem en si. Aleshores, d'aquí que vam escollir això, i com comentava i he vingut dient, és que és una zona molt interessant, vull dir, gràcies a la seva orografia i a la seva morfologia.